Vols viure aquesta situació tan romàntica? Estàs cansat d'estar solter? I estàs buscant la teva mitja taronja catalana o calçot, el que a tu t'agradi? Truca a 902 Soc la doctora El Wolof i t'ajudaré a conquistar la catalana perfecta. Benvinguts, soc la doctora El Wolof i us ajudaré a conquistar la vostra catalana perfecta. Per començar hem de trobar la catalana, la vostra catalana perfecta, perquè si no, com ho faràs? Wallapop, catalana perfecta. Pues no sirve. Com trobar la catalana perfecta? Perquè és que n'hi ha moltes, però com saps que aquella és la que la capa punxes? Joder, d'aquelles que les punxes i et surt l'estelada. Com cony saps això? Doncs molt fàcil. On trobar-la? Doncs als camps. Conreant, on vols que sigui la catalana. Igual l'hagis trobada. Doncs molt bé. Quan la vegis, sabràs que és ella. Perquè el cor et seguirà el ritme dels segadors. Vigila que pot ser una arrítmia. I quan la trobes, què fas? Hi vas? No hi vas? Te la mires? No te la mires? La truques? Li envies un WhatsApp? No, perquè no tens el seu número? Doncs què cony fas? Doncs sí, t'acostes. A ella els encanta que t'acostis. Tu arribes allà, et presentes i millor si tens un nom català, perquè li encanta que siguis català des de dalt fins a baix. Després, allò que vas parlant, intenta xinxar-la, aviam què li agrada i què no. Després de plantar patates, arrencar cebes, sembrar, donar a menjar a la piscina. Un cop l'hagis coneguda i hi hagi així feeling i tal, li proposes anar a ballar sardanes, anar a menjar calçots, una volta amb el tractor, sobretot que no, ni reggaetons, ni peloponis, ni línies, res d'això, perquè no li agradarà gens i l'hauràs perdut per sempre. Per exemple, la portes amb una calçotada. Doncs com ha de ser aquesta calçotada? Perquè, clar, és que la manera de menjar els calçots diu molt de tu, No t'ho pots pas imaginar, i més amb les noies, i les noies catalanes que, ui. Les catalanes saben com tractaràs amb una dona depenent de la manera que et mengis el calçot. I has de saborejar molt bé, que vegi que t'agrada fer-ho a poc i això. Un cop acabar la calçotada o el que estiguéssiu fent, doncs clar, que no haurà de despedir-se. I és el moment més incòmode, la tornaràs a veure o no? I has de fer un petó o dos petons, un petó a la boca, què cony has de fer? El petó. Ai, el petó. Com ha de ser el petó? Doncs directe, cony, com ha de ser un català. Directe i a parella, hòstia. Anem tiro enrere, llença elles, llença el noi, doncs sí, llença el noi, sempre llença el noi. I has fet el petó. Què passa? Ha anat bé, no ha anat bé? Bé, no pensem en si ha anat malament, però si ha anat bé, doncs has de conèixer el seu pare. Conèixer el seu pare i sobretot demostrar-li que ets molt català, que t'agraden els castellers, que ets casteller, que t'agrada tocar la gralla, que t'agrada fer sardanes, que t'agrada anar a les manifestacions independentistes, tot això. Sobretot demostrar-li amb el pare. I després la catalana serà teva, serà bufar i fer ampolles. Serà teva per sempre. Només demostrar-li que ets català amb ella i amb el pare i la tindràs a la butxaca. Si no ha anat bé el petó, li dius que tens terres, així de clar. Tinc terres. Ja veuràs tu com se't llença ella de seguida. I poques vegades passa això, vull dir, aprofita't. Ara no t'inventis, perquè com l'inventis i l'enganyis, seràs tu el porc que penjarà del pernil. Si amb aquests passos no aconsegueixes seduir-la, doncs busca'n una altra. Soc la doctora El Wolof i gràcies a mi no hi haurà més solters al món. I fins aquí, com lligar amb una catalana. I fins allà, el vídeo d'avui. Hola! Uau! Com és el petó d'un català? Des de lluny. Manicón.